Després que el govern britànic hagi implantat la quarantena obligatòria pels ciutadans que hagin marxat de vacances, els hotelers de la Costa Daurada veuen irrecuperable aquesta temporada d'estiu. I també pateixen pel turisme francès, que des del seu govern els han recomanat no viatjar. Davant de tota aquesta situació s'ha trobat el nou president de l'associació hotelera, Jaume Urteu, que compta amb més de 35 anys d'experiència al sector hoteler de Salou. Urteu dona per perduda la temporada d'estiu, però mira amb esperança el futur i l'estiu vinent. Aquest estiu és difícil ja d'encarar, no? Jo crec que estem ja a la meitat de l'estiu, no? I les últimes notícies més aviat tancaren a lo poc que hagi, mirar-ho de gestionar i evidentment pensar, esperar que el futur, que l'any que ve, aquesta situació passi a ser el que és un malson i que passi, i plantejar el futur l'any que ve amb força i amb empenta. Tot i això, aquest mes d'estiu que queda intenten buscar ponts i ajudes per intentar reconduir el millor possible aquesta situació.